Buenas. Normal con esa guitarra. Quan el partit que està en aquests moments en l'alcaldia utilitza com a frase en un dels seus eslògans "no hacemos milagros", mira, jo no entenc d'economia ni de política i tal, però les coses tenen que anar mal. Les coses no tenen que estar... O sigui, la frase és "no hacemos milagros, però cumplimos nuestros compromisos", saps? És com... no som bons, però tampoc són roïns. Però de què ni fu ni fa? Si fórem una fruta seríem una poma.